Hola. Us donem la benvinguda a Trapella TV i al nou programa, a Listillos, als Listillos. De què tractarà aquest programa, Martí? Doncs Una mica. el mateix nom ho indica. Cada setmana trobarem qualsevol excusa que ens vingui de gust, qualsevol temàtica per fer-nos els listillos sobre aquest tema. I el primer programa serà sobre l'arquitectura. En el format del programa, abans de començar amb el tema de la setmana, farem un petit repàs del que ens ha passat aquesta setmana en homenatge al nostre antic programa Extra. Quin meravellós programa. El trobarem a faltar. Per què? Per què no l'hem fet aquest programa? Per què ja no seguim fent aquest programa? Doncs perquè ja ho hem dit uns quants cops, no? Volíem canviar una mica la dinàmica, volíem renovar-nos i a partir d'ara, els diumenges, farem aquest programa. Cada diumenge a les 8, si tot va bé, es farà aquest programa. Si tot va bé i si tot no va bé, es farà sí o sí el programa dels listillos, perquè ja, des que vam començar amb Extra, doncs hem tingut una barbaritat de viewers que no ha tingut cap mena de sentit. No tenim paraules per agrair-vos a aquests milers de persones que ens seguiu en directe cada diumenge. I doncs, Pau, si no tens res més a afegir sobre aquest nou programa, aquest nou format, aquesta nova introducció que el xat està traient foc, que els ha agradat moltíssim aquesta novetat, doncs podríem passar ja directament a comentar el que vulguem comentar de la nostra setmana. Com ens ha anat la setmaneta. Exacte. Jo abans de passar això, m'agradaria comentar que, bueno, ja ho veureu, tampoc cal que fem tota la xapa, però just abans de començar el parlar d'arquitectura, es farà un minitest per veure com està la gent d'aquí assabentada d'aquest tema i com està la gent de darrere la pantalla, l'audiència, com controla de l'arquitectura en aquest cas. És o no és, Martí? És, i de fet us animem ja que us descarregueu el Kahoot en els vostres... No cal, ni cal, pots fer-ho per la pròpia web. Fas kahoot.it, ja us passarem el link, en el moment ja passarem el codi i pum, ja ho tindrem. Exacte, bueno, doncs això, que tothom que estigui atent podrà fer el mateix test que farem nosaltres per saber si dominem molt o poc del tema que parlarem aquella setmana. Així doncs, Pau, explica'ns, com t'ha anat aquesta setmana? Ostres, doncs aquesta setmana, molt bé. La veritat és que una cosa que s'ha de relacionar directament amb Trapella TV és que potser veieu que no estem al lloc habitual, estem en un nou lloc fresc, ja ho diem, que ens hem volgut renovar. I què és aquest lloc? Què hem estat fent? Doncs és un lloc que no es feia servir, i de la casa on viu el Martinet, i doncs s'ha tret els mobles, s'ha pintat una mica, podria estar millor pintat, sí, però es veu prou bé, jo crec, queda prou xulo, i a partir d'ara la idea és fer-ho sempre des d'aquí, tots els directes. Exacte, intentarem anar cada vegada més millorant aquest espai. Hem fet doncs les primeres millores, hi hem portat electricitat, hi hem portat llum, hem pintat, l'hem netejat, que sobretot estava guarríssim. De fet, ara mateix on estem nosaltres hi havia un galliner, Coc. encara que no us ho creieu, i això, que hem estat fent això principalment aquesta setmana, renovar aquest espai per dedicar-lo a fer aquest meravellós stream. Que algú ens pot dir que s'està sentint bé, seria genial, perquè... Ja ens ho estan dient. Sí? Ojo com es nota la qualitat de l'àudio. Home, és que encara no ho hem parlat, però què tenim aquí, Exacte, una altra novetat. Ens hem comprat aquests micròfons de 30 euros. Qui li interessi, deixarem el link, posarem un Twitter amb el link de compra. No és que ens patrocinin ni res. Però, això, que és meravellós. Més novetats, tenim l'afiliado ja, que, bueno, això ho hem parlat en algun stream que no ha mirat ningú perquè tampoc havíem fet publi, però ara us sortiran a sota com uns punts que podeu anar acumulant per fer unes certes coses que ja us anirem explicant i assabentant, però per exemple podeu fer que un missatge surti subratllat perquè es vegi més important en punts d'aquests. Podreu fer diverses coses. A part d'això, tothom que tingui Prime, Amazon Prime, recordar que si el linkeu amb el Twitch us podeu subscriure gratis a un canal i a nosaltres ens faríeu molt feliços i tindríem
Money, doncs per seguir millorant tant tècnicament com en l'espai en el que ens trobem, que el volem insonoritzar, volem fer-hi cosetes i no cosetes en plan tan cutre com estem fent fins ara. Però, bueno... Cutre ja no tant, A poc això va millorant una mica, Ens anem embalatonant i també parlen de les llibretes noves. Sí, avui és un dia d'estrena. Tenim la mateixa llibreta que s'ha comprat al xinès de la cantonada i que, bueno, serà on apuntarem les nostres idees de cada setmana perquè també explicar del funcionament que no ens expliquem, o sigui, cada diumenge triarem el tema, per aquesta setmana parlem de l'arquitectura. Doncs ell es prepara per la seva banda el que li vingui de gust i jo em preparo per la meva banda el que em ve de gust, però no ens ho comentem fins que arribem aquí i comencem aquest aferrissat debat que ara mateix estan mirant 17 persones. Veig que Liv t'ho has inventat, perquè no és el lloc. Molt inventat. Liv ens diu que ens pot fer els emoticonos del Twitch. Doncs ja negociarem, ja parlarem. Ja parlarem perquè... Estaria bé, Ens fa il·lusió. Llavors, recordeu això, si teniu Amazon Prime o coneixeu algú que té Amazon Prime i no utilitza el Twitch normalment, que busqui en un moment, és un moment fer-lo linkejat i podreu subscriure-us a nosaltres sense haver de posar ni un cèntim més dels que poseu normalment ja per l'Amazon Prime. Exacte, 0 cèntims, però a nosaltres sí que ens paguen, que aquí està lo interessant. Senyores i senyors, i a part, subscriptors, el Twitch ens promociona i ens fem el canal més gros de parla catalana del Twitch amb un tancar i obrir d'ulls. Si no ho som ja. Crec que no, Si no ho som ja. Repeteixo. Però bueno, Pau, alguna cosa que vulguis comentar més d'aquesta setmana? Doncs d'aquesta setmana et refereixes a coses fora del tema? Sí, fora del tema. O els volem relacionar amb el tema igualment? Com vulguis. Clar, perquè una cosa que aquesta setmana ha estat molt mogudeta, bueno, ja porta sempre, però el tema de si al final hi ha confinament, si hi ha confinament, si hi ha tancament, si no sé què, però tampoc creiem que és molt indicat posar-nos al dia de què s'ha dit, perquè, total, potser ja ha tornat a canviar, no ho sé, així que tampoc es pot parlar molt d'aquest tema. Un altre tema que sí que volia parlar, que vaig veure, és temes de corrupcions, però bueno, podem parlar-ne després, perquè en el fons és que el Rajoy va dir que es va xulejar dient que s'havia arxivat proves, de que ja no, el cas Gürtel no era possible, i per tant que dir, ei, tothom que m'ha atacat, aquí està demostrat que soc innocent, i que tornen les 3 bessones, no? Potser també és una cosa bona a comentar. És una cosa molt bona a comentar. I bé, que hi ha hagut vagues del Mir, hi ha hagut vagues d'estudiants també, i poc més, volem passar arquitectura, que en tenim ganes, no? Molt curioses les vagues que s'estan donant. En aquests temps del Covid estan sortint unes imatges que a mi, sincerament, em fan bastanta gràcia, Pau. Et fan gràcia? Què et fa gràcia? Sí, tota la gent separada, amb mascaretes, ho trobo bastant curiós, bastant divertit i que, home, doncs passar la història, no? És un dret fonamental que ha estat bastant tocat per les condicions en les que estem vivint actualment, el dret a la reunió, però bueno, aquí seguim nosaltres reunits trobant solucions a través d'internet i reivindicant sempre. Pau, què reivindiquem en aquest programa? Home, reivindiquem moltes coses, però sobretot que us ho passeu bé, no? Queda poc treballat aquest comentari, però no sé, hi ha alguna cosa més a reivindicar? Ara m'has deixat aquí descol·locat. Reivindiquem tot, no reivindiquem res, però sí que ens agrada molt els dies com avui que el xat està traient foc i que no para. Sí. Així doncs, què més en el toc de queda si tenim les 3 bessones? Pregunta l'Albergínia. Albergínia, molt ben lligades, les 2 notícies que ha donat el Pau, i t'hem de donar tota la raó. No té cap mena de sentit que treguin les 3 bessones, no té cap mena de sentit la felicitat que portarà a totes les cases, i toc de queda amb 3 bessones. Jo firmo ja per tota la vida. Pau, firmo ja d'aquí fins al final. Però bueno... Doncs mira, per introduir l'arquitectura, tinc una notícia d'actualitat que sí que té a veure amb l'arquitectura, però és més centrada en l'habitatge i centrada en el que estàvem parlant de concentracions de gent que es fa raro una mica, que seria tots els dies aquests que estan havent... Bueno, ja sempre n'hi ha hagut, però
Ara és encara més heavy que hi hagin desnonaments i que n'hi estan havent aquí a Sabadell mateix. Cada setmana n'hi ha, de fet demà n'hi ha 2, vull dir que és constant i que és una bona forma d'introduir l'actualitat amb l'arquitectura, no? Potser? Sí. Per tant, donem per acabat. Que a més, també et dic que has fet una altra notícia que també va molt lligada amb l'arquitectura i és la corrupció, que són dos mons que s'agraden entre ells, la corrupció i l'arquitectura. Una llarga història d'amor que ja en parlarem després d'haver fet el test, no? Que podríem... Que a més ja s'arrossega d'anys, la història d'amor. I la van arrossegant. Ja sembla que no n'aprenem. Però bé, total, volem fer el test, doncs, o què? Tenim ganes de fer el test? Aquí no ho podem respondre, vale? Perquè aquí serà on ho veurà tothom. Sí? Mira, ja tenim les primeres persones. Ai. Però ojo, que ens quedem sense lloc, Pau? Cuidado. Ai. Me cago en nena. Doncs comença. Arquitectura. L'arquitectura comença a partir de... A mi no m'està sortint, No veig res, no veig res. Ho has de veure aquí, ho has de mirar aquí, ho has de mirar la pantalla. Vale. Em regalo. Pure Genius m'ha posat a mi, Pure Genius. M'ha posat això, Cuidado. No, ja és la idea, no? De fer un programa que es diu Listillos. Cuidado que ho hauré fet molt bé, genis aquí. Cuidado, En general, bé. Malament. El graciosillo de Santiago Calatrava, ben fet. I seguim. Qui ha posat Santiago Calatrava? Aviam, nois, No es poden tenir trolls, ja, aquí. Seguim. Hi ha algú que destaca, aquí. Mira, el Ric, no sé... Mira, segon i tercer, crec que són el meu pare i la meva mare, Ostres, Ricard i Marta, aquí ja sabiesa, Cuidado. Següent! Següent pregunta. Aquesta columna és... Ai, hem estudiat o no, això? Cuidado, Cuidado que sóc el rei, Pure Genius, aquí està. Pure Genius. Genius Machine? Pure Genius, aquí el teniu. I això ho sé que ho he fet bé, mira. Mare meva. Correcte. 925 punts, així. Goita, aviam. Mira, ai la tele, Pau, la tele. Ai. Ai la tele. El més xulo, et dius tu? Sí. Poses quart, Això és perillós. Ai, que he tirat la següent, perdona. Tranquil. No sé això, sí ho aconseguirem. Santa Sofia, quan es va construir? Pregunta. Aquests pels seguidors del programa, Sí. Això pels seguidors del programa, Recordem, un extra. El Pau va fer... Vaig parlar de Santa Sofia. De Santa Sofia. Sí. Aviam. També, bastant bé, la gent. Marta es posa segona abans que el Ric. Només us dic una cosa. Que qüestionari l'ha fet el Pau. No, però sense mirar les respostes. Sí, clar. Vaig copiar un qüestionari i el vaig posar tal qual. Sí, clar. Ja està ploriquejant. Ara de cop li surten unes flames. Ai. Va, hòstia. Ai, Martí. Ara faré veure que m'equivoco. La torre més alta del món és... Me la sé. És que de moment, de fet, fàcil. Crec que són fàcils les primeres i després es complica. Fàcil. Molt fàcil. Aquesta era la que més gent controlava, Molt fàcil. Ningú s'ha atrevit a posar Torre Millennium. Estem dintre, Molt fàcil. Estic traient foc, El més xulo es posa tercer, Mira com puja. Next. Cuidado, On va néixer el famós arquitecte Ludwig Mies van der Rohe? Cuidado com ho sé. Cuidado que ho he estudiat, això. És que no sé si és Holanda o Alemanya. Cuidado que jo ja he contestat ràpid, Com hagi sortit bé, això em dona molts punts, M'he equivocat jo. Com ha fallat aquí la gent, mira, Com hem fallat aquí tots. És que Van der sona molt a holandès, no? Però també deu ser a sonar alemany. Hòstia. Aviam qui... Mira qui es posa davant. Madre. Ostres, tu, sí, madre. Hòstia, no? I amb foc, Cuidado, que crema. Marta has a streak with 5 correct answers in a row. Totes, no, de fet? Hòstia. Next.
Quan comencen els Premis Pritzker? Fàcil. Ho tinc. No fallem. A casa, concentrats, sisplau. Hem vingut a donar-ho tot, aquí. És diumenge, no hem fet servir el cervell per res. Jo avui he estat... Fresc i viris. Hòstia. Una persona, si és la Marta ja penso que està fent servir el Google. Veiem? La Marta ha perdut la ratxa, Qui l'ha encertat, aquesta? Potra. Aquesta ha sigut Potra. Aquesta... M'agradaria saber qui ha sigut. L'ha tirat tothom a Potra, aquesta, Tothom. Next. L'Art Nouveau. L'Art Nouveau se'l coneix també com... Hòstia, mira, me la jugo. Art Nouveau. Està guapo, l'Art Nouveau, s'ha de dir. És que també s'ha de dir... Guita, dos persones ho han dit bé. Pau. T'ho juro que anava a votar la verda perquè dic, com els exàmens tipus que dius, ara la B fa temps que no surt, la marco. I dic, no pot ser que estigui Jugendistil, com s'ha passat el Pau de graciós inventant-se això. No, si les respostes ja estaven iguals, jo no vale, doncs dic, com s'ha passat de jajas posant Jugendinstil? Sona nom inventat, o no? Jugendinstil. No sé, suposo que no ho és, no? A mi em sona nom inventat, sincerament. Però suposo que d'on sigui, que deu ser Alemanya, no? O així, no deu ser inventat. Següent. El ric. El ric. Next, Les plantes circulars s'anomenaven originalment... Cuidado. Hòstia! Estic en blanc, Li he fumut, Jo porto mala ratxa, Jo li he tirat, Has fet freestyle. He fet el freestyle, Cuidado. Cuita, pues la gent l'ha encertat més. Estic dins, Cuidado. Cuidado que estic dins, Cuita. Cuidado que estic dins, Queda dues. Quins edificis resistiria més un terratrèmol? Pau, ara has fet tu les respostes. Aquest sí, clar, òbviament, però he afegit aquest. Vale. Que des d'aquí, abans dèiem, què reivindiquem en el programa? Doncs una de les coses que reivindiquem és que al Castell de Can Feu Gràcia, Ajuntament de Sabadell, escolteu-nos, sisplau, Ajuntament de Sabadell, veu fer una promesa, vale? Van fer una promesa que posaríem pasta per recuperar el jardí i per fer-lo una zona on anar a passejar. No veiem encara els bitllets, ni veiem que s'estiguin plantant arbres a Can Feu. Només veiem com cau la barana cada 2x3 i ben aviat l'edifici. Sisplau, Ajuntament de Sabadell, compleix les teves promeses. Seguim. I l'última pregunta. Última, això ja és... Aviam si em foto tercer, El Pipes com ha pujat, Cuidado amb el Pipes. Alerta que porta ratxa pipenca. Última. Quin estil arquitectònic és la casa de la cascada? Si ara em dius que tu no hi has afegit hipster, si tu ara em dius que no hi has afegit hipster, jo tinc ganes de menjar el que cago. Si tu ara mateix em dius jo no hi he posat hipster aquí, Hosti, pues a tu s'han respost hipster. Ei, calmeu-vos. No pot ser. Bueno, acabem amb el test i... Pòdium. Aviam, qui ha entrat? Tercer classificat. Vinga, tercer al final. I aquí t'ha adelantat. El Ricard, no? Madre. Hòstia, el Ricard, tu. Hòstia. I la Marta intratable, Hòstia. Bueno, ja ens podeu posar en el xat qui ha sigut la guanyadora, en aquest cas, que ens comuniqui pel xat perquè una vegada posi amb quin nom
vol que ens referim a ella, li donarem el premi. Home, suposo... Albert ha quedat últim, diu. No sé si es pot veure la resta de... Crec que no. Però bueno, sincerament, el Pau ha anat molta estona segon, jo crec que hauré quedat quart. Hem demostrat que tenim el nivell per parlar d'arquitectura, que és on hauríem de començar a incidir, no, ja, Pau? Home, doncs estaria bé, perquè portem quasi 20 minuts i no hem parlat ni del tema. Mira, sóc la guanyadora. Li fem el premi, doncs. Però espera't. Mama. Sí, li fem el premi, va. I el premi, aquesta setmana, és un brindis a la teva salut. Marta Soleil Vallès. Molta salut per tu i per la teva família. I que l'arquitectura estigui sempre de la teva part. I aprofitant que ens hem remullat els llavis... que li ha robat la cantimplora, diu. Començarem a parlar d'arquitectura, no? Exacte. T'agradaria... Creus que hi ha algun tema que pugui ser molt interessant per començar? Bueno, jo volia començar parlant de l'arquitectura. Per als que no ho sàpiguen, des de fa un parell de mesos estic treballant de lampista en obra nova i llavors doncs, és un tema que crec que domino bastant, el tema de l'arquitectura, perquè a la feina, sobretot amb els paletes, es comenta molt. L'arquitectura. Es comenta molt l'arquitectura, pots veure discussions mentre fem el bocata de xoriço de no, les plantes gregues es deien zonos, l'altre que diu no, es deien milhojas, bueno... hi ha unes discussions bastant interessants, sobretot sobre les columnes dòriques, és un tema teories... És un tema que en l'obra, tot bon paleta, ha de fer mínim 3 coses. Pau. Què ha de fer? Debats d'arquitectura, mínim un 15% de la jornada de la setmana ha d'estar ensenyant la Ouija. Important, això. Que és importantíssim. I a qualsevol persona que tingui de 25 anys en avall, 2 de cada 3 frases que li digui ha de ser ponte a estudiar, por favor. Sí? Sí. També recurrent això, Sí. Niño, estudia, si no acabaràs com jo. Això també un bon paleta ho ha de dir mínim 2 de cada 3 vegades a les persones més joves de 25 anys. Doncs això, només volia dir això, que és un tema recurrent a la feina i que estic molt engrescat amb aquest tema. Hi ha un noi que diu que només ha vingut a fer el Kahoot, doncs si no vol aprendre res d'arquitectura que no té vist al pòdium, pots marxar, no hi ha cap problema. Si vols aprendre noves coses, queda't amb nosaltres a xerrar. Vens a fer el Kahoot, fas el ridícul... Estrepitós, utilitzant el Google, a més. Fas el ridícul i dius, no, mira, me'n vaig, ja tinc prou coneixement. Bueno, doncs així seguiràs fent el ridícul més anys. Potser el proper tema no passarà això, depèn. Exacte. Bueno, Pau, tu tens algun tema per començar o no? Si no, li foto canya, Home, podríem començar a parlar d'una mica els inicis de l'arquitectura, algo tampoc i molt extens, però ja que ens hem parlat del dòric, el jònic i tot això, doncs una mica de la història de l'arquitectura, no? De les coses a parlar, jo què sé. Què creus que es pot comentar de les columnes i dels grecs i tot aquest plegat? Jo, sincerament, el que he fet, mireu, l'única cosa que m'he estudiat per aquest programa són les columnes dòriques, jònics i corinti. Ja ha sortit, la pregunta? Sí, ha sortit. Tu quan estudiaves aquell tema i et sortia. I l'he feta bé, Per què he estudiat això? Doncs perquè quan vam parlar de dir arquitectura va ser el primer que em va venir al cap, i el primer que em va venir al cap va ser Martí, la dòric, jònic i corinti és una cosa de cultura popular. Això és una cosa que per anar per la vida s'ha de saber. I tu, com en tants altres temes, estàs fent el ridícul sense saber el que és el dòric, jònic i coríntic. Així que li vaig preguntar al sant Google el que és el dòric, jònic i coríntic i, per qui no ho sàpiga, li faig una breu explicació perquè m'ho he estudiat. Comencem. Pel dòric.
Vale. Estem parlant de capitells de columnes a l'antiga Grècia que després van passar a utilitzar també els romans, que ja sabem que els romans tenien la costum de copiar tot el que podien, canviar-li el nom i dir que s'ho havien inventat ells. Sobretot els grecs, Tenien una espècie de fetitxe amb els grecs. I sabries dir-me-les, perquè jo no sé si me'n recordo gaire. Jo això ho tinc fresquíssim. Estudiadíssim. Comencem. Home, si ho parleu cada dia a l'obra... Dòric. És el primer estil que va néixer de capitells. Els capitells són llisos, no hi ha cap tipus de relleu i a la part de baix tampoc hi ha res. Són capitells llisos, sense relleus, sense bla bla bla, sense... Poques ganes de treballar. Columna típica, m'imagino una columna llisa, tòric, senyores i senyors. Passem al jònic, que és el segon estil. Old school, no? Podríem dir. Sí. Old school. El jònic, que és el segon estil que es va crear. I al jònic comencem a tenir ja alguna mena de decoració en el capitell de dalt i són, com per explicar-ho així fàcil, són com unes banyes de cabra, així com cargolades, que es diuen volutes. Cuidado. Que es diuen volutes i comença a aparèixer la base, que és anar a la base i també posar-hi algun tipus de decoració. Si tenen les típiques columnes gregues, tu quan dibuixes una columna grega jo li foto 2 espirals al costat. Doncs estem parlant de que és jònica. Les jòniques anaven així, amb els pirulos així rodants al costat. I passem al corinti, que és el tercer nivell, les terceres que van aparèixer, i que bàsicament hi havien fulles, nen. El que ha sortit. Exacte. Ha sortit. Fulles amb relleu i també la bassa, que és la part de sota, també la decoraven bastant. I fins aquí la meva explicació. Dir-vos, això és d'utilitat? No, doncs no. Per què ens podria servir això? Si vas a Atenes... Si vas a Atenes et serveix, però sobretot et serveix per... Estem en una cita, Amb una cita ho vols fer servir Estem en una cita... això a l'audiència són truquillos que els hi donem, Pau. Estem en una cita, vale? Ens quedem sense idees, no sabem per on sortir, està la cosa encallada i diem, pam, en aquell moment ens ve al cap el programa dels listillos i diem, què vam aprendre en el primer programa dels listillos? Vam aprendre les columnes dòriques, jòniques i corínties. I et fas... I crides de cop, Coríntia! Et fas el xulo allà al mig. Tu sabies que les columnes dòriques eren llises? Pau, tu no t'enamores d'una persona que en una primera cita, en un moment tens, et parla de les columnes. De les columnes gregues. No és una mala. Home, aquí segur que li agradaria que li parlessin seria l'Àngels. L'Àngels. Ja en parlarem. I tant. Doncs bueno, jo aquesta és la meva explicació. Tu has fet algun estudi? Aviam. Jo, aprofitant que has parlat del que seria l'arquitectura més bàsica de l'art clàssic, no? De l'època dels romans i dels grecs, puc parlar una mica, no ho he hagut d'estudiar perquè ja quan vaig estudiar Història de l'Art amb la nostra estimada Àngels em va quedar tot claríssim, però podem fer una mica de repàs general de com evoluciona, quines diferents estils hi ha. Tampoc faré la xapa sencera, però sí que després de l'art clàssic aquest, doncs tenim el bizantí, que és a la Santa Sofia, la nostra estimada Santa Sofia, ja l'hem vist ben xula, amb una cúpula, que de fet és bastant semblant al neoclàssic, i el mozàrab, que és el que hi havia doncs, als països àrabs, a les zones àrabs. I, per exemple, hi ha llocs molt xulos, no sé si has anat tu, Granada. A Granada hi he estat. Ostres, és xulo, És molt maca, Granada, si no hi heu anat, seguim amb els consejitos, doncs des de Trapella TV i des dels Listillos us recomanem que us hi feu una passejadeta. A Còrdova jo no hi he anat, però també diuen que et pots xulejar veient bona arquitectura. Mucho Córdoba. Mucho Córdoba. Diuen d'això. Es diu això, Mucho Córdoba. Mucho Córdoba. Córdoba. Aleshores, després d'això, no sé si hi ha entremig alguna cosa més, però sé que hi ha el romànic. Què és el romànic? El romànic sé que és el de la volta de canó, el rodonet així,
que fa el tubut, i els arcs són de mitja punta, diria que es deien, mitja punta, jo diria que és mig punt, perdó. Rodons. Rodonet, sí, fàcil de fer. Quan vas a una església i vols saber què és, doncs si és rodonet, és romànic, que és el més antic, és per allà al segle XII, més o menys, depenent del lloc on estiguis. I el gòtic, que és 2 segles més tard, són ja les grans catedrals, aquells que fan punxes, no? Ping! I la de volta de creu, així que punxa també tot. I la majoria d'esglésies són gòtiques, així, les punxegudes. Ah, la de Barcelona, no? Sí. Com es diu? La catedral de... La catedral de Barcelona. Però és gòtica, no? Sí, de fet el barri gòtic no és gòtic, es veu. Però es diu barri gòtic, la gent diu que van fer-ho perquè quedi xulo, el nom, però no és gòtic. D'incultura n'hi ha totes les cases. I aquí que ningú vingui, aquí que ningú vingui a dir que no. Incultura n'hi ha a totes les cases, repeteixo. Què hi ha més després del gòtic? Doncs després del gòtic, ara potser m'equivoco, vale? Endavant. Sé que hi ha el Renaixement i el Barroc, jo diria que el Renaixement és primer. Si algú m'ho vol confirmar, que m'ho confirmi, però pràcticament segur, diria... Jo el Renaixement, mira, ara t'ho dic, jo això em diu Renaixement i l'últim que em ve al cap és arquitectura, És l'últim que et ve al cap. T'ho juro, em ve poetes, Doncs saps on hi ha... Poetes, Renaixement. Saps on hi ha arquitectura renaixentista? A Sabadell, cuidado. No, a la Sabadell no ho sé, però on hem parlat, a Granada, la catedral de Granada, quan van conquerir-la, com que ja era més tard que les catedrals gòtiques, van fer la catedral de Granada, que és rodoneta, hi ha la cúpula, els agrada molt al Renaixement la cúpula, perquè bàsicament diuen, s'inspiren amb els grecs i els romans, principalment. I després el barroc, que és ultracarregat, dius, hòstia, aquí no puc mirar els ulls a cap lloc que no vegi tot de construccions, doncs és barroc. La teva habitació, Sí. El divendres a la nit, Sí. amb la roba de tota la setmana fotuda per allà, la definició perfecta del barroc, sí o no? Una mica barroqueta, es diu. Una mica barroqueta. Que per cert, crec que t'han fet una correcció en el xat. Mozàrab és concretament dels cristians que vivien a l'Àndalus. Doncs a l'Àndalus hi havia estructures mozàrabs i a la resta de llocs suposo que era àrab la construcció o com era el tipus de construir? Albert. Bueno, seguim. Seguim, després d'aquests hi ha algunes coses més, però aquí a Catalunya quina hi ha important? Aquesta ens la sabem o no? Quina hi ha important? Aviam, estem parlant després del... Sabadell també n'hi ha. Després del barroc, ja avança, ens plantem al 1900. El barroc crec que entremig hi ha el neoclàssic, però torna a ser una mica el renaixentista. T'ho diré l'orella, perquè em fa vergonya. Vale. No has dit això. No, m'he equivocat. No. Ho vols convertir en una premsa? Bé, després ve... Segur que no... És que has dit que hi havia Sabadell, Pau, tio. I de Mediaval hi ha Sabadell. Sí, una mica, però hi ha més modernisme a Sabadell. Medieval és una etapa. He dit medieval, xat. Ja està, ja podeu fer un... Podeu, com es diu això, fer una captura i jajas. Jaix de l'Olaso. Ei, i sé que n'hi havia més d'una casa, sí, que n'hi havia més d'una casa, pensa en medieval. Ho sé des d'aquí ja. Sé que n'hi havia més d'un i més de dos a casa, tirant medieval. Doncs no, s'han equivocat també, era modernista. I modernista ens referim, doncs, a l'estil que ja intenta ressaltar les coses d'aquí, no? Pum. Va lligat a... Com es diu? Aquí a Catalunya va lligat a la Renaixença, que seria a la resta de lloc... Ui, aquí l'Àngels em suspendria, però... No suspens. És el romanticisme, no? Em sembla que és la Renaixença aquí a Catalunya. Sí, està correcte. Hòstia, sembla que estiguem desinformant aquí, una mica. Ens sortim ja una mica d'aquí, així ens assegurem que no ens podem equivocar més dient coses. Em sembla bé. Però bé, ja us hem dit que no som experts, venim a parlar del tema. Aleshores, jo el que volia parlar, ja que hem parlat d'això, era una mica de les catedrals, que a mi des de sempre m'han flipat molt. De fet, quan era petit volia ser arquitecte,
No sé si ho sabies, això. Volia ser arquitecte, Sí, primer vaig voler ser paleta, un dia estàvem fent unes obres a casa i vaig dir, ostres, doncs potser m'agradaria ser paleta. És un bon ofici. Amb 4 anys, t'estic dient. És un bon ofici, I després hauria de dir, ostres, potser treballaré millor d'arquitecte, o no sé, o m'agradava dibuixar. Millor treballaràs, i cobrar també cobraràs millor. Doncs potser el meu jo de 6 anys ja ho va saber veure, no ho sé, però vaig decidir que volia ser arquitecte. I el més similar a arquitecte era doncs dibuixar les casetes, tico-tico, com un arquitecte, perquè veia coneguts de la meva família que ho feien i feia tic-tic-tic-tic. Jo Lego, mucho Lego, Bueno, mucho Lego, Llavors, quan no era això, Lego també estava bé, també no és ben bé arquitectura, però el Jabo posava el sofà al seu lloc. Hòstia, tio. El dibuixàvem, sí. No, clar. Bueno, el Jabo, hòstia, ara ja ho has dit, hi ha un vídeo per recomanar del Jabo molt interessant d'un canal que es diu Sorry Lag, que té un vídeo parlant sobre l'economia que hi havia al Jabo i la corrupció que hi havia al Jabo, que és una locura, Molt heavy, Sí, n'havia sentit a parlar. Molt loco, Us recomano que el mireu perquè és loquíssim, Sí, de fet... És molt loco. S'especulava amb objectes únics que valien 15.000 euros a la vida real i es revenien perquè havia sortit només un dia que només hi havia 10 a tot el món. Només ho explica molt bé perquè aquesta especulació no mai es va fer des de Jabo, sinó que es va fer des d'usuaris, Sí. Vull dir que és una economia que es va generar dintre de Jabo en els usuaris, que Jabo de fet intentava frenar i no podia. Bueno, mireu-vos el vídeo. Per qui no sabia què és Jabo, bàsicament era com una mena de chat, però que estaves dins, eres un personatge i anaves passejant per dins de sales, que es va posar de moda. No sé si segueix existint, suposo que sí, però es va posar de moda a... què, 2005, 2010? Fa molts anys. Bueno, molts anys. Per mi fa molts anys. Bueno, jo m'apunto això perquè tant a Twitter com a l'Instagram, quan s'acabin els programes, tots els links aquests que diem, farem un post compartint-los, perquè els pugueu tenir allà. Sí, queda molt bé, això. Jo m'apunto. N'hem dit un altre abans que compartiríem. Hem parlat... Tu te'n recordes? Bueno, compartirem les notícies, no?, una mica. No sé què havíem dit de compartir. Jo aquest del Sorrilac me l'he apuntat ja. Molt ben fet. Vale? Aleshores... Bueno, això total, tornem a l'última, que era per dibuixar, imagina't. De fet, crec que si haguessis viscut en una altra època, a l'època de les esglésies, m'hagués agradat ser arquitecte d'esglésies, no és conya. O sigui, fotre aquelles coses que pegues a sobre de lo grans que són, en plan... Ostres, és totxo, tu. Són molt imponents. Són heavies. I ja més antic, hosti, el que deu ser imponent deu ser anar a veure les piràmides, no? O què? Això ha de ser acollonant. Això t'has de cagar a sobre, Coses més que volies comentar, Martí, del dia, de l'arquitectura. Mira, jo de l'arquitectura, doncs ja... tot el més que ja m'he apuntat, ja m'ho he portat al meu terreny una mica, Ja així d'arquitectura, el que és arquitectura, jo ja he dit jònic, dòric i coríntic, ja he quedat com un científic, i ara ja dic... Bueno, doncs podrem passar al següent tema, que és l'arquitectura del teatre. Per què vull parlar d'aquest tema, de l'arquitectura al seu terreny del teatre? Diràs, hòstia, tal, no sé què. No, una queixa pels arquitectes, directament. I és, sisplau, quan munteu un teatre, abans de, oi, que maco que el fem, tal, no sé què, penseu. Penseu, sisplau, amb la gent que hi treballarà, i poseu-los les coses fàcils. I una vegada feta aquesta crítica, doncs diré un parell o tres d'exemples de coses que m'he trobat a teatres acollonants. Hi ha un teatre per aquí del Vallès, ara no me'n recordo. Sant Cugat. Ben bé quin lloc, no, el de Sant Cugat és molt guapo. No me'n recordo ben bé quin lloc, però és igual que a la zona de càrrega, on encules tu el tràiler, per anar des d'on baixes el material fins a entrar al teatre, vam pensar que seria molt bona idea posar-hi unes grades de 1,80 m, que en són 1, 2 i 3, i que no hi ha manera ni de posar-hi escales ni de posar-hi cap rampa.
i que tu has d'agafar el material i pujar-lo d'aquí fins a 1,80 m 3 vegades per descarregar el tràiler. Acollonant. Senyors arquitectes, sisplau, frenem ja amb aquests desastres. Posem-nos-hi serios, que hi ha gent que prendrà mal. Hi ha gent que ha estat dies amb mal d'esquena per culpa d'algun arquitecte que va dir hòstia, hi fotré aquí unes grades. No, cap. Cosa positiva. Cap. Cosa positiva. No hi ha teatres d'ara. Ningú s'ha de llumar a l'esquena. Cosa positiva. Cosa positiva. Segon teatre, i aquest és un teatre que queda per Girona. Tampoc me'n recordo de la zona exacta i tampoc la diré. Per no liar-la. Per no liar-la. Però queda per Girona. I és un teatre que és acollonant el que hi han fet allà, i és que en els ponts de llum, que bàsicament és a sobre d'on se senta la gent, hi ha unes estructures per posar-hi les llums, n'hi ha 3 per posar llums, que diguéssim que és el frontal que dona després en l'escenari. Doncs n'hi ha 3. I tu diguéssim que el que te'n vas més enrere, doncs és per entrar més al fondo de l'escenari. Ho entenem, això? És com més enrere estic, més angle tinc per entrar més. I com més endavant estic és perquè el focus sigui més picat. Vale? Doncs nosaltres vam anar amb una escenografia que necessitàvem llum molt recta des de davant i vam dir, doncs anem a muntar els focus en el darrere de tot. Però què va passar? Que el geni de l'arquitecte, en lloc d'haver fet els ponts així, un aquí i un aquí en pujada, els havia fet en baixada i els ponts es feien ombra els uns als altres i l'únic pont en el que hi podies posar llums però que no hi feien ombra era el primer de tots. Bueno, no hauries de muntar-ne tant. És bastant heavy, És bastant heavy, s'ha de dir. Hi havia 2 ponts de llums que els paletes els havien muntat, que havien costat diners, que havien estat pressupostats, que bàsicament eren inútils, no podies posar-hi res perquè xocava amb el pont de davant. Problemes de tècnics de llums. Bueno, quin és l'últim? Sorprèn. No, ja està, acabo aquí. Ja s'ha acabat aquí? Acabo aquí perquè potser s'està fent pesat això i crec que potser tens algun tema més interessant del que parlar. Bueno, no, més interessant no, però aviam, parlant de desastres, doncs estava pensant ara en edificis de Sabadell, bueno, igual de qualsevol lloc, que diguis, ostres, quina merda d'edifici més gran que han fet aquí. Sabadell, generalment, jo el que em passa ja és al revés. Dic, bueno, mira, aquest carrer no està tan malament. Mira, aquesta casa com a mínim han pintat les parets. Bueno, veus? Aquí encara. Excepte el carrer Indústria, potser que salva una mica, té alguns edificis ben col·locats, l'Hotel Suís, sí que és cert que no desprèn, arquitectònicament Sabadell tampoc et pots xulejar molt. No, i a mi la ciutat que m'agrada més de Catalunya, arquitectònicament, parlant, és a Girona. Guaita, s'han subscrit. Acabem de tenir un subscriptor de Prime. Guaita! No, Guaita, tu! No sé si és el primer, però és el primer que veiem. No pot molt ser, bé. no pot ser. El Marc, moltes gràcies, Marc. El rei, Marc el rei. Hòstia! Gràcies per el subscrit, Marc. Que heavy! Bueno, aquí... Marc Locart, uau! Parlant un aplaudiment pel Marc Locart! Parlant d'arquitectura, aquest noi està ajudant a construir Trapella TV. Això, increïble! I saps qui és, no? Sí, López. Doncs moltíssimes gràcies, això ha sigut increïble. A mi m'ha fet gràcia, m'ha fet il·lusió. A mi m'ha fet molta il·lusió, no m'esperava. I, bueno, d'aquí ja despeguem fins a la lluna, quasi. Ah, sí? Doncs la que sí que et volia comentar de casa, tornant al tema, estàvem parlant de Cases Lletges, estàvem parlant de Sabadell, vale. De Girona també, Girona estic d'acord. Girona és guapíssim. És guapo, això sí que podríem dir que és una mica medieval, no? Sí, no, però ara, sincerament, no, perdona, digues. No, sí. No, això de Girona, sí. Girona, que jo, a tot arreu on he estat, perquè Girona jo hi vaig anar fa poc, vale? Llavors, jo havia estat a Venècia, havia estat a llocs que deien que eren guapíssims, i quan vaig veure Girona, t'ho juro, vaig dir, però com ha estat tan infravalorada Girona,
amb lo guapa que és. Vull dir, està cuidadeta. M'agrada molt més que Venècia, que els puestos que he estat d'Holanda, que els llocs que he estat de França. La trobo guapíssima, però guapíssima, és xulo. Et sents passejant com si estiguessis a l'edat mitjana, allà, tranquil·lament. Molt bé, hi ha el riu, està cuidadet tot una mica. El passeig per la muralla per dalt, ho has fet això? Sí, home. Tio, que guapo. Sí. Suposo que a les afores ja no tant, però té un centre maco. I tornant a Sabadell, que sí que et volia comentar d'edifici lleig que m'ha vingut al cap i que és interessant de parlar, és el davant al carrer Alemanya, aquell, el Ferrot, davant del parc, aquell que hi ha al parque. El parque? L'edifici aquell del Ferrot gegant. Hòstia! Allò, mira que hi ha edificis lletjos de Sabadell, però jo crec que aquell arquitecte en qüestió es va coronar. No sé si hi ha la foto, no sé si tothom d'aquí ho té al cap, però és allà al carrer Alemanya, per aquella zona. Busquem la foto. Sí, es pot buscar. Hòstia! La plaça que li diuen la Verde. Senyors i senyores, no fem apologia de res aquí, però tothom que li agradi fumar porros de Sabadell s'haurà anat a fumar porros en aquella casa, sí o no? En aquella plaça, Pau. Suposo que sí. És la plaça coneguda per això. N'hi ha unes quantes, Sabadell, per una això. Taranyina, d'aquestes de la platja, de color vermell, està pel centre, al costat del Miquel Martí Pol, i just donant en aquella plaça hi ha una farrallada allà, una hòstia. Però més de 8 pisos, vull dir que no és un edifici petitonet. Aviam si el trobo, hauria d'estar per aquí. No, lleig amb ganes, es van quedar descansats. Lluita, el tinc. I tu creus que és alumini, allò de la façana o no? Jo crec que no, No, home, no, deu ser acer, no? Algo així. Ui. Però no es veu aquí. Sí, és aquest d'aquí, sí, però estic intentant que es vegi bé. Madre. Clar, millor des de l'altra banda. Allò d'allà, Millor des de l'altra banda. No, ho l'hem localitzat, El tenim. L'hem localitzat, És tremendo. Ja... Sí, aquí està. Hòstia! Endins, encem els modernillos... Posa-ho això allà. Espera't. A veure si es veu així. Hòstia! Madre, això és una cosa... Mireu, quina barbaritat, A més, o sigui, és el xurro i tot al voltant, aquests edificis al costat, això d'aquí, també forma part de la casa i al mig hi ha una piscineta, per cert. Sí, gimnàs llenes, cuidado. També un edifici maco de Sabadell, podríem dir. I cuidat, la façana cuidada. Sí. Veu que tenen pressupost aquests del gimnàs. Doncs això són com unes zones de ferro que és acollonant. O sigui, sembla que estigui amb obres i que s'hagi d'acabar aquest bloc. És com si el veus i dius, vale, doncs ara li han de fotre el recobriment de la façana, no? Doncs no, van dir que es quedava així. Un ferrot com amb uns foradets i... Hòstia, i això costa diners, Les façanes de ferro, nen, valen peles, S'estalvien amb calefacció, no? Perquè deu estar... Pues si té forats, tio, hòstia. Surts al balcó, toques la brana i et cremes, tio. Et surten butllofes a la mà. Això s'ha de posar a l'estiu, nen. Calentete, jacuzzi. Bueno, però això, també una mica d'enveja, no? Tenen piscineta... Sí, està bé tenir piscineta, està bé. Sí. No sé si és de ferro la piscineta o... I... Potser és molt lletja també la piscina i no l'hem vist. Jo l'he vist a la piscina. Està bé? Ja has banyat? Sí. Fresquet? No m'hi he banyat, però ara, ja que parlem d'aquestes zones, cuidado, vale? Ara diré una cosa que no sé si es pot dir, però no diré quin bloc de pisos és, però per als que vulguin investigar, en aquella zona, vale? Molt a prop d'allà hi ha un bloc de pisos que és molt fàcil colar-te com si fossis un veí per banyar-t'hi. Però en aquell bloc de pisos? No, molt a prop, per aquella zona, diguéssim. Amb un radi de 3 cantonades per 3 cantonades, agafant com a epicentre el pirulo de ferro, hi ha un bloc de pisos, que hi ha una triquinyuela per fer per una porta. Per banyar-te del fri. Sí.
si tens caloreta en el ferro, doncs tens piscina gratis. Sí. Ostres, Sí. no sé a quina et refereixes, no cal que me la diguis. No t'ho diré, però són 2 blocs que són iguals i en els dos... Ai, que m'estàs donant moltes pistes. I en els 2 es pot fer. Ja. Bé, Bueno, seguim. investigueu. Jo volia comentar, perquè no té res a veure amb això, però sí que al costat, està a prop d'aquí, al costat a prop de casa meva, hi ha un... Hòstia, ens han fet una raid. Això vol dir que la gent que estava... Perdoneu, que hem tallat, però la gent que estava mirant el Magori Cat ha passat 12 persones a veure'ns aquí. Ostres! Així que, moltes gràcies, Magori. Moltes gràcies i benvinguts. Estem aquí una miqueta, doncs, en aquest programa que es diu Els Listillos. Xerrant d'arquitectura. Exacte. Doncs seguim. Pau, per on anàvem? Ara, amb gent així sorpresa, m'he descol·locat, però... Exacte. Estàvem parlant, això, de la casa aquesta... Hi ha una casa que han construït, que està per un carrer d'allà, que suposo que n'estaran fent més ara, que representa que és una casa eco. Què vol dir? Vale? Primer la van començar a construir i... Ui, m'he entrellat. La van començar a construir i era de fusta. I vaig dir, hòstia, es mudarà aquí al Porquet Mitjà. Vale. I vaig dir, ostres, no sé, una casa de fusta. I després la van recobrir per fora i li van fotre el que havia de fotre perquè semblés una paret normal. Però és tota de fusta íntegrament. Llavors, de fet, si vas pel carrer, veuràs un dels carrers d'allà, en el carrer, el que comunica des del cap, com si diguéssim. Sí. Allà hi ha una casa, que a més està... Que l'han fotut de fusta. I pots aparcar, o sigui, l'han avançat, o sigui, està com... Hi ha el carrer normal, la vorera, i pum! Ja tenen un forat, perquè allà poden aparcar el cotxe. I més endavant han construït la casa de fusta. I la que és eco, no sé... És que això de les cases ecos és molt heavy, És molt interessant, Sí. Jo vaig veure un documental fa poc, que ha fet... El passarem, també. El passarem perquè és molt, molt heavy, un documental... Xerrem d'arquitectura, estem xerrant. Sí, doncs el documental aquest ensenya, et parla de les eficiències de tot el que t'arribes a estalviar amb energia simplement posant un aïllant mínimament bo a la paret. És molt interessant, ja el posarem a l'Instagram després i al Jo no l'he vist tampoc, sembla... No, és molt sembla xulo. interessant. És molt xulo. Doncs... alguna cosa més que puguem parlar d'arquitectura així... Bueno, veig aquí molta gent intrigada per lo que estem fent i podem tornar a explicar una miqueta Posem una mica al dia, sí. De què va el rotllo, no? Vale, sí. Mira, aquest d'aquí és el Pau. Yep. Let's go. Doncs jo sóc el Martí i farem cada diumenge, fèiem un programa i ara l'hem canviat una miqueta i cada setmana parlarem d'un tema diferent. Aquesta setmana l'estem fent sobre l'arquitectura, el tema de la setmana és aquest, i ja està, la setmana que ve, entre els que siguem al xat, ara abans d'acabar decidirem quin tema... Obrirem la carpeta i pum. Farem quin tema farem, i bàsicament tampoc us penseu que és algo molt tècnic ni molt tal, sinó que bàsicament parlem doncs del que ens suposa a nosaltres l'arquitectura, no? El programa es diu Listillos, llavors ja deixa clar que els listillos. No som experts, parlem del tema i del que ens recorda. Ens han preguntat sobre les cases contenidors. Sobre les cases contenidors. No només hi ha cases contenidors, sinó que també, i això és molt trist, hi ha moltes escoles contenidors. Sí, a Sabadell. També podem xulejar d'això, Sabadell, de cases contenidors. No sé si has vist que és bastant loco el tema de les escoles contenidors. Sí. I des de dins dius, ostres, tu, mira, quina escola. Així, tot ràpid, tal, i que n'hi ha algunes que porten més de 5 i 10 anys allà, que no hi ha hagut solució. Bueno, clar, des del 2008 doncs va quedar així. Aleshores, suposo que sí que és les cases contenidors. De fet, més que cases contenidors, el que s'està posant de moda són cases amb pret-a-porter, que són pràcticament construïdes, ja les porten i són pràcticament com contenidors, un sencer i pum, i les fan quasi... De fet, la UAP, l'autònoma, està construïda amb aquest format, així de blocs, pam, i és molt senzill, de sobte que és molt barat. Llavors... De fet, saps què s'ha fet ara, que és molt loco? Hi ha una màquina, una impressora de 3D del tamany d'una grua que imprimeix amb 3D ciment. No t'ho estic dient de broma, No t'ho estic dient de broma, és loquíssim,
Ciment. T'ho juro, imprimeix amb 3D ciment. Ostres, doncs potser a la Sagrada Família els aniria bé construir això, no? Mira, el Sergio ho ha vist, diu. Sí, és molt loco, És molt loco el del 3D amb ciment. Buscaré el vídeo, si el trobo també el penjarem en el Twitter o por ahí, també ho deixarem, perquè flipes, T'ho juro, Pau, és guapíssim, La última tendència a l'arquitectura. I què en penses de... que últimament, ara això no ho hem parlat, és un tema més ja seriós, seriós, més d'actualitat, flipa amb l'últim any, tot i haver-hi el confinament i tot, la quantitat d'obra nova que s'està fent, Sí, però, i te dono la resposta ara ja mateix. Saps per què s'està fent tanta obra nova? De fet, la construcció ha pujat un huevo, i no només la construcció, sinó les obres a cases. Perquè com que la penya s'ha quedat a casa, no ha fet vacances i no té gastos, la penya està invertint a casa, tio. Però invertint en nova obra, especulant. Hi ha gent que no se'n recorda. No, però perquè l'obra nova, normalment la que s'està fent ara, és sobre plànol, Es compra sobre plànol. Sí, bueno, ja fa temps que es fa així. Sí, però vull dir que no és un especulador que ara s'estigui muntant 32 cases. És gent que es compra cases sobre plànol, saps? De fet, a Palau, que ara ja estic corrent jo allà, és una locura, el que s'està fent allà. I tot venut ja. O sigui, està tot venut. Bueno... Estem fent 8 cases de 3 plantes, que n'hi van 8 més, i després comencem blocs, crec, de 80 pisos, tio. Déu-n'hi-do. No sé, es veu que hi ha hagut molta nova gent i no ens n'hem enterat, o hi ha gent que... No, és això, bueno, com és el que diu el meu jefe, que s'està invertint aquí amb les peles que s'està estalviant la gent, perquè realment... Però hi ha tanta gent que s'estigui estalviant peles? Joder, no sé tu, però jo ho he notat, que gasto molt menys. Sí, gastes molt menys, però també tens molt menys, no? Molt menys què? No, vull dir, tio, aviam, si la teva família, ara ja t'estic parlant de reformes, però si tu, la teva família, estàs acostumat a anar de vacances i no hi vas, estàs acostumat a tenir uns gastos de roba que no estàs tenint, perquè si estàs a casa no compres roba, no? Estàs acostumat a tenir uns gastos de els dissabtes anem a dinar fora, al bar, al no sé què. Hem passat un confinament sense caldera. Potser seria bona que si ara ens pilla l'hivern l'arreglem, no? Molta caldera, molta caldera. La caldera està de moda. Mucha caldera, s'està que es diu. Arriba l'hivern, el Corte Inglés posen a l'anunci, a les calderes es posen de moda. Mucha caldera. Però bueno, tens algun tema de parlar? Perquè si no jo vull comentar una cosa de Lágrimas de Sangre, que diràs, hòstia! Però sí, de Lágrimas de Sangre, tio. Jo el que tinc a comentar és que em començo a venir una pixera interessant. Però... Comenta. Vale, doncs el que volia començar de Lágrimas de Sangre, que des d'allà us comento que no... ni de lluny soc fan de Lágrimas de Sangre, però sí que és veritat que m'agrada estar al dia de l'actualitat de la música en català, sobretot del rap, que diguéssim que és el gènere que més m'agrada. I va treure fa poc a l'Estil Hill, que és un dels cantants de Lágrimas de Sangre, un treball en solitari, en català, que ja és d'agrair que la gent que tenim a Catalunya canti en català, Lágrimas de Sangre, no? Estaria bé que féssim uns quants temes més en català. Doncs s'ha fet un treball en solitari i ha fet una cançó que es diu Que ves estar a casa o alguna així, no ho sé, que l'altre dia vaig veure el videoclip, la cançó, bueno... Però tinc que soplon, tio. Vull dir, és com... Jo el vaig veure i vaig dir, hòstia, tio, quina casa, flipes, O sigui, com la casa perfecta que m'agradaria tenir, Però no era llogada pel dia, era... No, bueno, a mi em va donar tota la pinta que era seva, Déu-n'hi-do. Home, parlant de casotes grans... Vols que el mirem així un moment? Hi ha els vídeos, sí, si vols mirar-lo. Okay. Tampoc cal aquí posar-nos a la cara. Bueno, és molt guapa, les cases aquestes del YouTube que comenta cases gegants, no? El xino aquell, no? Coreano Immobiliari. Coreano Blogs o de Palauots. Jo he de reconèixer que algun cop, ja per curiositat, entres a alguna pàgina aquestes
de lloguer i compra de cases, i m'he estat mirant cases a Bellaterra, a Castellarnau, a Matadepera, i flipes, Flipes amb els palaus que hi ha aquí al costat, de cases amb discoteca inclosa, amb sala de festes inclosa, Aquí a Catalunya? Sí, a Castellarnau mateix, a Bellaterra mateix, amb discoteca, els 50 lavabos, el jacuzzi, la piscina que també pot ser calenta, tremendo, No, i a Sant Cugat, cuidado, Que si ens està veient algú d'aquests palaus, bueno, ens pot cedir si tenim una habitació neta, De moment fem amb el catering, els estudis de Trapella TV, i bé. Bueno, moltes gràcies, Queen, bona nit, que vagi molt bé a tots, sí. I sí, estem en contacte, no? Sí, no, em sap greu no haver estat seguint ara els missatges, perquè n'hem començat a veure uns quants i estàvem més xerrant del tema, que era la idea d'aquest programa. Exacte. És anar-li fent cas a les coses que ens dieu, però ja més centrat en anar xerrant i fer una mica un estil podcast així. Sí, però bueno, això, que sapigueu, tothom, totes les persones que estan connectades, això ho farem els diumenges a les 8 i potser entre setmana algun dia hi ha alguna sorpreseta. Sí. Vol dir que en això ja no hi compteu massa. Quan es pugui, el diumenge fix. Avisem per l'Instagram, que ens diem pues Trapella TV igual, i ja està, així de fàcil. Sí, de fet en el propi canal de Twitch ja hi ha el link a l'Instagram, al Twitter i algun lloc més, al YouTube, al YouTube. Que el YouTube serà, si us heu perdut, us acabeu d'incorporar i volíeu veure des del principi com ha anat, doncs ho penjarem pràcticament sense el YouTube, retallarem el temps que esperem per fer el qüestionari, suposo, però poc més, i ho farem així. Aleshores, portem una bona estona, ens agradaria comentar alguna cosa més? Jo estic bastant servit de comentar, però si vols afegir alguna cosa més... Bueno, si vols mirar això, si vols mirar algun vídeo del que haguem comentat o alguna cosa, o no sé, si al xat, ara sí que li podem fer una mica de cas al xat si voleu doncs, comentar alguna cosa sobre el tema d'aquesta setmana, que és l'arquitectura. Nosaltres estem encantadíssims de xerrar amb vosaltres, però sí que és veritat que molt més no ens podem allargar perquè hi ha el toque de queda i si no aquest senyor d'aquí no podrà tornar a casa seva. El policia em farà malament a dormir. Llavors també coses que ens podeu comentar, si s'escolten bé aquests nous micròfons que ens hem comprat, que són meravellosos. Repetim, que és increïble que avui hem tingut un subscriptor. Bueno, acollonant. Bueno, que haguem vist, potser n'hi ha hagut més, Bueno, no ho sé, això ens ho hauria d'haver dit al Twitch, no? Però tu has estat mirant tota l'estona? No, la veritat és que no. Però deixa-ho a l'aire, doncs, llavors, i així queda com, potser n'hi ha hagut més d'un. Però, un segur. Això, tu no t'has preparat res més, Pau? Bé, bueno, és que tot és com que hem anat comentant i aleshores moltes coses ja les he anat comentant sobre la marxa amb el que anaves afegint tu i tot. Home, m'havia apuntat parlar de Santa Sofia, però com que ja ha sortit ja n'hem parlat una mica, sí, doncs comentar que és un lloc que m'agrada molt. A mi saps quin lloc m'agrada molt? I això, les naus industrials, tio. Sí, t'agraden? Molt. Però aviam, explica't. Molt. M'agraden passejar-m'hi, m'agraden estèticament, m'agraden les naus industrials. L'olor que fa a les naus industrials també m'agrada moltíssim. Suposo que depèn de quina nau industrial, no? Quan tu estàs passejant pel carrer de les naus industrials, acostuma a fer la mateixa olor, si vas en una nau de processament de purins, dubto que faci la mateixa olor que de perfums, mira, no? ja, per començar, no hi ha naus de processaments de purins. Això ja, aquesta, la primera a la boca, ¿vale? Perquè el que hi ha són depuradores i estan a l'aire lliure. No, hi ha processament de purins, hi ha empreses que processen purins. Aquí ens la suda una mica tot. Cap a Castellà, sí, que és una merda de ciutat, no? Podríem dir-ho. No és per faltar el respecte, també hem dit que arquitectònicament estem parlant. Exacte! Arquitectònicament parlant. Doncs tu, quan entres a Castellà, quan fa tu que no vas a Castellà? Perquè això és nou, crec. No, ostres, no fa molt, però bueno, hi vaig passar per la zona de la carretera que va cap a Sant Llorenç. Tu vas des de Sabadell, entres a Castellà, potser 3 mesos o així. I si baixes Finestra, ja et donen la benvinguda, Oloreta,
et de donen fàbrica. la benvinguda. No, de la depuradora que hi ha a l'entrada de Castellà, nen. Ja diuen... Al costat de l'escatepark o què? No, a l'altra banda. Vale. De la carretera. Vale. I abans, més a l'entrada, entrada, entres amb la finestra baixada, nen, i dius... Quines ganes de treballar que m'entren avui. M'estic marejant. Trauré el cap per la finestra un moment. Hòstia, i la vomitera ens entra. I a la cara, Bueno, ja t'avisen. Els de Castellà se'ls hi poden dir moltes coses. I se'ls hi poden retreure moltes coses. Sobretot, si ets de Sabadell, bueno, que hi ha aquest pique... En Castellà hi ha pique? Sí, Pau, sí, i molt. En Castellà? Però són els de Castellà contra Sabadell? Sí, clar. Vale, perquè jo dic aquí no em sé. Clar. Bueno, perquè són el nostre polígon industrial. No, parlant d'alguna manera? Sí. O què? Jo crec que sí, la veritat. Ostres. Bé. Pot ser que en siguin, és veritat. Bueno, jo he sentit que canten a vegades Castellà, capital del Vallès Occidental, però és com, quan sents això dius un aplaudiment i tampoc és això, tampoc. Jo no m'ho puc ni prendre en sèrio. Que m'ho digui un de Terrassa, tu pots prendre en sèrio que t'ho està dient. No, jo ni així m'ho prenc en sèrio. Va. Fem un repàs, estava pensant ara així improvisat, fem un repàs de diferents ciutats que ens vinguin al cap i diem de l'1 al 10 arquitectònicament parlant. Arquitectònicament parlant, què ens sembla X ciutat? Sí? A mi em sembla bé. Vinga. Comencem. Primera ciutat. Bueno, que les vaig dir en el xat. Sí? Mira, jo crec que anem xerrant i que quan el Figueres. Exacte, quan el xat digui alguna, la puntuem. Figueres. Si no la tenim molt al cap, mirem un moment. Si les Figueres al Google, jo tinc coses de Figueres al cap, però ara no et sabria dir de l'1 al 10. Quina puntuació. Foto de Figueres. Posem Sabadell al 5. Sabadell no és un 5, Un 3? Sabadell no és un 5. Un 3? Mira. És que clar, Sabadell és lleig, però llavors penses Badia, saps? Llavors has de tenir espai per posar alguna cosa com Badia. Clar, aviam, aquesta és la típica. Comencem a Figueres, vale? Figueres ja, però que em posis la casa dels Ouets... Bueno, però mira, tenim més coses per ensenyar de Figueres. Figueres tenim la casa dels Ouets, que això no és la casa dels Ouets, és el Museu Dalí. Sí, important. Tenim aquesta... Es veu xulo? També, que m'agrada, Sí, cuidadet l'assumpte està. Ei, un moment. Tothom que hagi estat des del principi, perquè se sàpiga que aquest és un stream en el que s'aprèn moltes coses. Mirant. Detallets. Mirant. Què podem veure? Ui, potser se'ns obre aquí. Ai. Mirant. Obre la imatge. Mirant aquesta zona d'aquí i aquesta zona d'aquí, digueu-nos quina arquitectura és. Què és això? Què és això, senyores i senyors? No val medieval. Gòtic. Un aplaudiment. Queen Knack Cat. Què ha guanyat? Quin premi estem donant avui, Pau? Un brindis, però si jo ja me l'he acabat. Bueno, queda un glopet. Ara, no puc assegurar que no m'acabi caient goteta cap a baix. Queen Knack. Salut per tu, per la teva família. Fes-nos un follow. I si tens Amazon Prime, subscriu-te. S'ha de dir doble mèrit Queen Knack perquè crec que no ha estat des de l'inici. Per tant, no he tingut la classe magistral. Venia après o apresa des de casa. Si agafem de Sabadell un 3... Sabadell és un 3. Si agafem de Sabadell un 3, que em sembla bé, que Sabadell és un 3, bon número. Jo, amb aquestes dues imatges, ja et dic que ja ens han guanyat. Un 6 li posem. A mi m'agrada un 6. Jo 6 i mig, 6 i mig. Inclús, arquitectònicament, Pau, és que mira, tenir això, estem parlant d'arquitectura, tenir aquesta cúpula, aquests... Mola, tio. Moment, està tot guapo. Però si sembla el campanar de Sabadell a darrere. Sí, però tu què tens a Sabadell que s'assembli? Jo li poso un 6 i mig. La Torre de l'Aigua. Jo li poso un 6 i mig, 6 i mig el vols, Jo li dono el 6 i mig, Jo dic 6, tu 6 i mig, 6,25. Així de fàcil és. Però mira... Aquesta porxada està xulo, Està molt guapo, això. No sé què he fet. Aleshores, seguim, perquè si no només parlarem de Figueres. Alguna... Doncs no estava des del principi la Queen Knack. Doncs doble felicitats. Ah, exacte. Doble felicitats. Moltíssim. Girona, per mi és el 10.
Dintre de Catalunya, per mi és el 10. Jo dic 8 i mig, 9. És molt guapo Girona, s'ha de dir. És xulo. Per mi és el 10, Girona. Per mi és el 10. Alguna ciutat més... Casc Antic de Girona, sí, és que és Casc Antic de Girona, és molt xulo. Parlem de Terrassa, quina puntuació li posem? Jo a Terrassa no em puc ser objectiu. No és objectiu. Home, jo sóc objectiu. Sent objectiu, Terrassa arquitectònicament guanya Sabadell. És un 2. Guanya Sabadell. Sabadell guanya Terrassa. Tu consideres que... Home, però Terrassa té coses més maques. No. Té construccions més xules. Tio, Pau. No. O sigui, jo ja t'estic agafant l'arquitectura de la ciutat, Sí. I t'estic dient que tu, a Terrassa, vols anar d'aquí fins aquí i no tens collons a anar-hi. Però això ja parlem d'urbanisme. Bueno, jo això ho entro dintre l'arquitectura. Arquitectura Sí, i pujades, baixades, els carrers no són paral·lels, això fa així, això fa allà, hòstia, em marejo només de pensar. Sent objectiu, arquitectònicament té millors edificis que Sabadell, ja està, es pot xulejar d'això, té més història també, fa més anys que és una mica més important, ara ja no ho és, però abans ho era més important i per tant té construccions més grans, més xules. Poc, gaire més, no és gaire més maco i és això, té 4 carrers ben macos. Hospitalet de Llobregat ens diuen. Hospitalet de Llobregat ho conec poc, però pel que he estat és lleig. Jo li dono un 2. És lleig. Hospitalet és lleig. Hospitalet és molt lleig. Poca gent ja ha fet, pocs arquitectes hi han hagut allà amb ganes de treballar. I... Barcelona. Mira, Manresa. Manresa està bé, tampoc té coses molt maques, però sí que hi ha algunes coses que dius, mira... Jo crec que Manresa, per mi, és el 5. És l'aprovat, Però raspat, L'aprovat que aprova. Raspat. Que per cert, que és la millor nota, no? El 5 raspat, com a mínim... Bueno, com a mínim la que et fa més il·lusió, això sí. A mi, un 5,0 és dir... Perfecte. Per què és la millor nota un 5,0? Per què? No està a l'abast de tothom treure un 5,0. No està a l'abast de tothom. És dir... És difícil. Soc un vago, soc un gandul, però soc suficientment intel·ligent per llegir quin és el nivell de gandulesa que puc tenir per aprovar. Jo estic... Quan trec un 5? Aviam, quan treus un 5 he tingut xiripa. No. No vens... vaig a buscar el 5. No. Quan tu treus un 5, Pau, quan jo trec un 5... Vale. Quan jo trec un 5... O treia, perquè ja fa anys... Però podies assegurar que havies tret un 5 abans que t'unessin la nota? O no? Escolta. Estava controlat allò? O estaves així? Si tu treus un 5, és l'alegria màxima perquè no he desperdiciat ni un minut més del que necessitava estudiant. Bueno, això sí, et fa il·lusió. Sí. Depèn de les expectatives. Ara, que hi ha vegades que falles i treus un 2,5, passa. O no, passa. A mi em passava més que tu. Segurament el 2,5 arquitectura el va treure l'arquitecte que va fer el Mamotreto de Ferro, per exemple. Segurament. La zona de Santa Eulàlia de Manresa. Està prou bé. Diria que estem parlant de Manresa. I llavors, jo volia parlar, ja potser per tancar, Barcelona, puntuació de Barcelona. Jo no l'aprovo, No, sí, home. No l'aprovo. Arquitectònicament. Arquitectònicament parlant, Barcelona és molt grossa, tio. Bueno, clar. Pot tenir zones de 10, però has de fer mitjana, tio. Has de fer mitjana. Vale. No, sí, val. Has de fer mitjana. Vale. Has de fer mitjana. Però tu has estat a totes les zones de Barcelona? Què? Jo no he estat a tot arreu de Barcelona. Jo he estat a tot arreu de Barcelona. S'ha de dir que la mitjana, o sigui, tu caus en un lloc de Barcelona i el que és probable és que estiguis en un lloc que com a mínim ja no t'estic dient que hi hagin, que xulo, t'estic dient que està cuidadet. Veus, els edificis estan tots al seu lloc, estan les voreres, maquetes, cuidades, no? En general. Pau, has estat molt per centre de Barcelona? No, hòstia, per bastants llocs de Barcelona. I Barcelona té llocs, òbviament hi ha zones que semblen a Sabadell, però Barcelona, a nivell arquitectònic, és molt heavy, té moltes coses, no? Que sí, que té moltes coses, però has de fer mitjana. És això que t'estic dient, Jo et puc posar-li un 6,5, 7. D'allà no baixo. Jo li faig el casi, però no. Li fots un 4,5. O sigui, li has fotut un 5 a Manresa
Sí. I a Barcelona, que té uns edificis que tot el món li agradaria tenir, dius... Jo li faig un quasi però no, 4,5. A Barcelona. Pau, has de fer mitjana. Jo a Barna, he estat en molts llocs a Barna, Pau, que no és un 0, són notes negatives, No, però això tot arreu. No, Pau. Digue'm el lloc on... Perquè estàvem parlant d'un edifici de ferro, potser a Barcelona hi ha un edifici encara més heavy. Pau, Barcelona hi ha zones, per exemple, com es diu? Hi ha un... com es diu, tio? Ara m'està dient, sí. Espera't, escolta'm. Glòries? Ja has estat a Glòries? Has passejat per Glòries? Per al barri, Sí. Fa trallar, tio. Tu has passejat per Glòries? Sí. Lleig. És un barri normal. Lleig i brut, Tu, Glòries. Jo ara tinc un problema, vale? A mi m'agradaria ser molt parlant, però són 2:15, hem de vigilar amb això, perquè si no la policia em farà pum-pum al culet i a part m'està començant a preocupar el tema pixera. Vale, fem una cosa. Despedim el programa, posem la de despedida i fem-lo de sempre de 5 minutets. Vale, sí, sembla bé. Vale, doncs ara farem això. Fins aquí el programa d'avui. Ha durat 1 hora i mitja, Déu-n'hi-do. Farem una edició bien chopeadita i bien fresca per penjar-la al YouTube. Ara posarem crèdits i després de crèdits ens tornem a trobar un moment i xerrem de com ho heu vist tot, exacte, si s'ha escoltat bé, si no, bla bla bla, bli bli bli. Així doncs, ara posarem això i ara tornem a estar aquí amb vosaltres en un segon. Un petó! Has de fer la transició.